Prepara't per escoltar la veritat, la mateixa que és censurada pels mitjans de comunicació de Catalunya. Escoltant i compartint aquest capítol de Radio Hadrian, ets més a prop de la independència de Catalunya. Pel damunt del tsunami democràtic processista s'alçarà la tormenta perfecta independentista. Bona tarda, sóc en David Raventós i us presentem el capítol 113 de Radio Hadrian, que s'emet aquest diumenge 22 de setembre. Volem dedicar aquest capítol anomenat Tormenta perfecta independentista a la Semolina Tomic, directora de l'Antic Teatre, a la zona del Palau de la Música, a Ciutat Vella, al barri de Sant Pere, amb qui hem tingut la sort de fer una xerrada i que al seu moment podem parlar més. Parlem de la Setmana de Resistència, de la propera setmana, parlarem del 10è aniversari de les consultes d'Arenys de Munt, del 2è aniversari dels fets del 20 de setembre, de les eleccions espanyoles, de com Elisenda Paluzie parla de que cal augmentar la tensió per provocar mediació internacional i li van dedicar 20 minuts a TV1, parlar breument d'aquesta entrevista amb la Semolina Tomic, que va ser molt interessant, parlem del documental, parlem del llibre Traïció a la Independència, parlem d'una acció de desobediència civil que s'iniciarà també l'1 d'octubre, parlarem breument del pregó de la Mercè, del tema de la pancarta dels presos, de Marta Rovira, que diu que no saben ben bé com fer la independència, de Cuixart, que diu que complirà la sentència completa, Cottarello contra Esquerra, que va esdevenir un clàssic, i bé, no s'allargarà molt més que dir que Risto Mejide munta un partit. Ens hi posem. La Setmana de la Resistència, molt centrada en tancant els serrells del documental La mentida, el documental de la veritat, La mentida, el documental de la veritat, i la primera edició, que serà seguida d'una segona ben aviat, de Traïció a la Independència. També va ser un goig poder fer el col·loqui mensual amb els nostres oients de Radio Hadrian i moltes reunions internes de preparació del que estem fent. Per la propera setmana, bàsicament, tot anirà de cara a la presentació del documental i el llibre i seguirem mantenint les reunions a molts de vosaltres que ens heu demanat veure'ns. I això serà bàsicament la propera setmana. El primer tema de fons d'aquesta setmana és el 10è aniversari de les consultes d'Arenys de Munt. Consultes que vam tenir jo personalment la sort d'anar-hi. Recordo allà al Centre Moral i tot el dia allà amb els autocars espanyolistes que venien i molta gent que ara tinc que treballar contra la independència però que fa 10 anys no ho sabia, i un dia molt intens. Recordar d'allò diverses coses. Primer, com els partits polítics s'hi van posar de cul fins que van veure que havien de surfejar el tsunami, aquell sí. D'altra banda, fer esment molt important que nosaltres volem mantenir la flama d'aquelles consultes iniciades a Arenys de Munt, que són un dels eixos vertebradors de la recuperació de la iniciativa del poble català en la lluita per la independència. I com a tercer, dir que ens sembla molt fort i digne d'esment que en l'acte de celebració dels 10 anys de les consultes d'Arenys no s'hi convidés ni a Jordi Bilbeny ni a Carles Mora, alcalde d'Arenys de Munt, en aquell moment. Qui tingui una explicació, si ens la vol fer arribar, la comentarem, però no ens sembla gens normal i per això aquí ho diem. Continuant aniversaris. Hi ha una cosa, quan no fas la independència hi ha molts aniversaris de moltes coses. Quan serem independents, celebrar el dia de la independència potser no n'haurem de celebrar tantes altres coses, no? Els fets del 20S, ho sabeu, són aquells fets davant de la seu d'Economia i que van acabar amb la detenció de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez dintre dels actes preparatoris del referèndum, que no va ser un referèndum, sinó que va ser una presa de pèl a tot el poble de Catalunya, feta a més el dia 1 d'octubre, el dia del Generalíssimo, i que va servir per pagar 1.000 persones que l'únic que feien era voler que es votés. Bé, hi ha hagut la clàssica concentració organitzada per Òmnium i per l'ANC, però bé,
tal dia farà un any, mai millor dit. Bueno, farà 3 anys, tal dia farà 3 anys, però hauríem de trencar els lligams emocionals amb les organitzacions, partits i mitjans de comunicació que no han impedit el desgavell que és el procés. Posant-me simpàtic, sabem que és traïció, però de què serveixen l'enèsima, la infinitesimal reunió d'independentistes de bona fe coordinats per les cúpules d'Unió d'ANC? Doncs per res, per tenir-nos entretinguts i que no siguem conscients de l'estratègia espanyola, que és fomentar la tensió per imposar una mediació, per generar una mediació que imposi un referèndum trampa a l'escocesa. Per tant, hauríem de mirar de fugir ja d'aquest simbolisme, ja es va notar el cansament tant en les xifres d'assistència però com amb la il·lusió que hom hi va a la diada d'enguany. Per tant, bé, en parlem perquè en parla tothom, però no... Els fets, ja ho sabem, després Jordi Sánchez i Jordi Cuixart s'entreguen voluntàriament, per tant, bé, hem de desmuntar tota la mitologia que envolta el tema dels presos, exiliats, falses vagues de fam, i ho hem de desmuntar tot. Llavors, en aquesta setmana també sap greu de dir, o no, però el nostre pronòstic ha tornat a ser l'encertat. Són aquelles coses que passen. Com nosaltres vam avançar, semblava probable que s'hagués d'anar a eleccions espanyoles d'aquí al costat, que és una cosa que no faria cap polític espanyol, forçar aquestes eleccions, i ens hem d'entendre. Ja ho sabem, no? Que Pedro Sánchez, Pablo Iglesias, ja no diguem Casado, Abascal, i tots aquests són, per sobretot, espanyols bel·ligerants amb Catalunya. Per tant, en cap cas farien una cosa que perjudiqués l'estat espanyol de cap de les maneres. Nosaltres ja vam anticipar que l'estratègia dels amos del món és el caos i que acabi això amb mediació internacional. I això semblava millor servit no tenint govern espanyol. Com que és propera a la data de publicació de la sentència, fer eleccions el 10 de novembre vol dir que abans sortirà la sentència i no hi haurà govern espanyol, o a part la sentència farà pujar el resultat dels independentistes. Però fa alegria veure que milers de persones han col·lapsat a l'Institut Nacional d'Estadística, em sembla que era, renunciant a rebre la propaganda electoral, que s'hagin de matar arbres per col·locar aquest tipus d'individus al Parlament, que només són titelles, actors que no fan res, és vergonyós. I ja tornem a ser-hi aquí, ja tornaran les coaccions, els xantatges emocionals, els falsos arguments, les menjades de tarro, perquè els independentistes votem a les eleccions espanyoles com li convé a Espanya. Bé, jo no em repetiré, és una cosa que em cansa molt haver d'explicar que nosaltres no anem a eleccions convocades per Espanya i, per tant, qui encara li faci gràcia i qui encara li puguin tornar a colar amb aquella il·lusió d'anar a votar uns partits espanyols amb líders espanyols al Parlament espanyol és ben lliure de fer-ho. Ara, que a sobre es pensi que està fent alguna cosa per la independència, això no. En la categoria de fets que han de demostrar a les persones més despertes del nostre país que tot és una conya molt marinera, Elisenda Paluzie ha parlat de que és necessari augmentar la tensió per provocar la mediació internacional. Més a la cara no se'ns poden enfotre. A veure, Elisenda Paluzie, retratada fa poc per Joan Vives i Soler Vicenç en aquell vídeo, vídeo verité enregistrat pel Xavier Segovia, on Joan Vives ja reconeixia que sí, sí, la meva exnòvia, quina exnòvia, sí, la Paluzie. Doncs Elisenda Paluzie, per una banda, està molt nervioseta perquè sap que tant en el llibre com en el documental surt ella sent utilitzada per cometre terrorisme d'estat contra la meva persona i, per tant, és normal que ens menteixi a la cara o ens digui la veritat de manera cruel, per dir-ho així, perquè ella ja està marcant el camí per fer un referèndum que mati la independència. Però que això que és tan fort com que és el que nosaltres diem
que passarà, però per matar la independència. Ella ho diu per, suposadament, que siguem independents mitjançant un referèndum. El que és més fort, jo no ho he vist, però ho dono per bo per la font d'en Canvé, és que no sé si exactament aquesta frase, però el mateix dia es publicava on deien que li van donar 20 minuts a Televisió Espanyola a Canal 1. O sigui, algú es pot creure que Televisió Espanyola regala 20 minuts als enemics independentistes? No s'ho hauria de creure ningú. No farem cap qualificatiu de com s'ha d'estar per poder-se creure això. Ningú s'ha de creure que l'estat espanyol regalarà TV1 20 minuts a la presidenta de l'ANC si no fos que l'ANC treballa per Espanya, igual que Televisió Espanyola. És que si ho explico més estaria insultant la vostra intel·ligència. Ja s'entén, no? Els espanyols no regalen espai als independentistes. I la prova ho tenim, mira, ja ho he vist, el Kake Minu és aquell, quan li vam dir ja veuràs que hi ha algun problema tècnic i no surt, doncs ja ho heu vist. Per tant, hem d'evitar seguir les consignes de l'ANC i d'Òmnium perquè només ens porten a l'escorxador nacional. Canviant de tema, va estar molt bé per mi tornar al meu antic barri de Sant Pere i estar concretament a l'Antic Teatre, que és un lloc emblemàtic a la zona, no recordo el carrer si és Verdaguer i Canyís, però molt a prop del Palau de la Música, amb un programa lliure i de proximitat i amb una terrassa que és un dels llocs, un dels oasis d'aquest barri bastant congestionat per l'edificació. Precisament aquesta edificació que era part del motiu d'aquell cas, les edificacions del Palau, en el qual va estar destapant-ho la Itziar i Itziar González Virós, i precisament després de 10 anys ara sembla que la instrucció ja permetrà presentar conclusions o permetrà fer l'escrit d'acusació. És molt fort que això s'hagi retardat tant. Estem parlant d'un cas en el que semblava que es podia tenir previst acabar fent apartaments turístics en el que és a l'entorn. També parlava de com es van agilitzar de manera fraudulenta les llicències turístiques per part d'una xarxa que combinava funcionaris i altre personal vinculat a l'Ajuntament. I havent llegit aquest article i sent un lloc que em feia particular gràcia, va estar molt bé poder parlar amb la Samolina Tomic, que és ara croata, però que ens explicava com s'havia destruït el seu país Iugoslàvia i com s'havien explicat les coses d'una manera molt maniquea i allunyada de la veritat, i com el trencament de la Iugoslàvia de Tito havia portat molta corrupció i a la globalització que ja coneixem, que ens porta que totes les ciutats siguin iguals. Ens parlava de com hi havia persones que havien patit molt en aquest canvi i com hi havia persones d'enrere vinculades al nazisme de la Segona Guerra Mundial que ara havien tornat a arribar al poder. Per tant, també va servir perquè un bon amic nostre, el Miquel, li havia parlat a la Samolina de Directe 68, ens va permetre convidar-la a l'escena del documental, explicar-li el que estem fent i emplaçar-nos en un moment que la revisió d'actualitat ens ho permeti, poder fer una entrevista que ens expliqui el cas d'una amiga seva que era víctima de situació de corrupció i abús, però que no era tant pel tema puntual, sinó com a mostra del que ha estat el desmantellament del seu país. Bé, és obligat parlar del documental La mentida, el documental de la veritat. Aquesta setmana hem llançat l'email sobre el micromecenatge. Teniu una web que va renovar el Xavi Segovia que permet seguir fent micromecenatge per poder traduir-la a més idiomes i per poder millorar-ne la difusió en base a promoció a xarxes o on sigui. El Xavi també mitjançant l'ús de vectors, i jo això no hi entenc gens, per tant no mouré ni una coma del que acabo de dir, però un cardell molt ben fet on una estelada entra a la urna i es transforma en una bandera espanyola. Per tant, animar-vos sí que us heu d'apuntar o de contactar amb nosaltres d'alguna manera qui penseu venir, perquè de les 250 places que té la sala en tenim cobertes ja 230, entre mecenes, gent del projecte i persones que ja hem convidat i han confirmat. Estem de manera indiciària perquè volem contactar, podem plantejar la possibilitat de poder ampliar una segona sala. En tot cas, recomanar-vos que vingueu a 7:15
perquè hi haurà una llista de tothom que ja tenia accés i, per tant, ja dic, mirarem a veure si es pot combinar i fer-ho en una altra sala d'alguna manera, però en principi recomanar això. Busqueu la manera de contactar amb algun de nosaltres perquè us hi apuntem i mirar de venir una estona abans per assegurar el tret. Aquesta setmana també ha estat la d'entregar a impremta el llibre Tradició de la Independència, que parla de la vaga de fam per la independència que vam fer i la seva repressió, del que va passar a Escòcia, el que ha passat amb la Muriel, del procés de falses independències, de què passa amb els presos i de com fer la independència. I per tant, és un llibre altament recomanat, cosa que fa lleig perquè jo en soc coautor, però si no ho feu per mi, feu per en Jordi Gispert, que ha fet una gran feina perquè el llibre pugui veure la llum, recolzats també per l'increïble Lluís, que treu forces de no sé on per fer una feina en Lluís Botines que és única en aquest país. I us animo a tothom a conèixer la seva feina amb la gotacatalana.cat, així com fa altres activitats en unitat de local. Una tercera actuació que sí serà l'1 d'octubre i que serà anunciada pertinentment és un acte de desobediència civil, però fet en aquest cas contra el procés i no contra Madrid, que ja ho sabem que són molt dolents, i no, per això no caldria haver fet tot el que portem fent fa 6 anys per dir que Madrid és molt dolent. Per tant, aquesta acció combinada amb el llibre i combinada amb el documental suposa un triple impacte. Quan tens un sistema podrit, corrupte i en tots els engranatges treballant contra la independència a Catalunya, ens ha semblat interessant fer un triple impacte, el triple impacte que recau en el dia 1 d'octubre i, per tant, ja us avancem que hi haurà una acció de desobediència civil que serà anunciada el mateix dia 1, per tant, recomanar-vos a tots que mireu de ser-hi perquè és un dia que, en principi, se n'ha de parlar. D'altra banda, i entrant en temes, aquesta edició del programa serà no de les més llargues. Bé, hi ha hagut el pregó de la Mercè, ja fa anys que s'ha convertit en una d'aquestes eines de distracció massiva dels catalans en general i dels barcelonins i barcelonies en concret. Aquest any ha estat Manuela Carmena, que havia tirat pestes contra la independència fa no gaire, sempre ho fan així, cosa que ha fet que quan ella diu que no hi ha presos polítics, però quan ha sortit a fer el sermó doncs hi ha hagut gent cridant presos polítics, etc., mentre altra gent cridava alcaldessa, alcaldessa. Bé, nosaltres mirem de no fer aquest tipus de colabrots, però sí comentar que, en fi, que sembla tot fet per distreure. El Toni Albà ja ha pogut disfressar-se de Carmena per fer l'antipregó i ja són aquestes coses que té el procés, que coses que haurien de passar entre 0 i 1 vegada les acabem fent cada any. Cada any hi ha d'haver ara polèmica amb el pregó. O sigui, el pregó de la Mercè i el pessebre de plaça Sant Jaume són ja dues de les estampes anuals que no poden fallar per tenir distreta a la gent de Barcelona. Per tant, bé, dit queda. A l'altra banda de plaça Sant Jaume hem tingut l'enèsim capítol dels colabrots amb pancartes, llaços i totes les varietats que us pugui semblar. Amb el tema de si treu la pancarta pels presos i ja Lorena, em sembla Lorena Roldán, es diu, de Ciudadanos, dient que si no la treu els tornaran a denunciar i bé, molt cansat tot això. Esperem realment que a partir de l'1 d'octubre el poble recuperi la iniciativa i no tinguem mitjans de comunicació dedicats a aquest munt de no notícies. Perquè realment, si després de 300 anys d'ocupació i de 10 de procés hem d'estar ara que si una pancarta amunt i avall o si Torra ha d'anar a declarar el mateix dia que han de fer el debat de política general al Parlament, doncs què voleu que us digui? Una de les declaracions que hauria de fer caure la cara de vergonya, però això voldria dir que hauria de tenir vergonya i la cara tenir-la d'un material que no fos formigó armat, Marta Rovira ha declarat que
és veritat que no sabem gaire bé com fer la independència. Això té un doble problema, que és mentida que no sàpiguen com fer la independència. El que saben és com impedir la independència, que és molt pitjor. És a dir, que no estem parlant de desconeixement de com fer el bé, sinó de coneixement cert, premeditat, molt afinat, amb col·laboració amb l'estat espanyol, de com impedir la independència. Per tant, el primer que es tracta és d'acceptar desconeixement o incapacitat per ocultar la traïció. Marta Rovira n'és experta d'això. Ja ens va fer allò de que si l'exèrcit venia i ja fa no res va dir que no teníem legitimitat al referèndum de l'1 d'octubre. És a dir que aquesta sí que sembla clar que està a Suïssa per evitar que algun dia algun independentista li pugui dir alguna cosa quan es creuen pel carrer. Si és dur el que ja ens enganyen dient que no en saben molt, quan el que saben molt és d'evitar-la, no és meu, i no, els exemples igual no són clavats. Però llegia, em sembla que a Twitter aquesta matí, escolta, us podeu imaginar que un metge reconeixés que no sap medicina? O el cap de bombers reconeixent que no sap apagar focs? És bastant fort que puguem tolerar que un polític en el moment de màxima importància històrica per fer la independència pugui dir i es pugui quedar tan tranquil·la i panxa que no saben ben bé com fer la independència. Doncs, mira, és molt fàcil. Plegueu veles, tots els partits del Parlament, plegueu veles les cúpules d'Òmnium i de l'ANC, plegueu tots els mitjans de comunicació i deixeu en mans del poble, encarnat en directe o representat o sota la pell de Directe 68, que ja la farem nosaltres, que sí que sabem com fer-ho, Marta Rovira. És molt senzill, perquè és que fins i tot tu, Marta Rovira, ho tens molt ben explicat en el dictamen del 22 de juliol del 2010 al Tribunal Internacional de Justícia de l'Haia, en el cas de Kosovo. El que cal és un mandat explícit atorgat en un Parlament constituït de manera democràtica. Això ho tenim des del 2015, dir que si no sabeu aplicar una cosa tan senzilleta com la que ve el dictamen, doncs t'hauries de dedicar a una altra cosa. Una altra cosa que no sigui treballar per Espanya contra els catalans, vull dir, no a fer la independència, que ja sabem que no. Aquesta setmana també hi ha d'haver persones que han de sortir cada setmana perquè els han de potenciar cada setmana. Cuixart, que també ens ha sortit a dir fa uns dies que no s'ha de descartar el PSC i que per fer el referèndum, o sigui, ja són dues votats en una sola frase, ara ha sortit a dir que complirà tota la sentència. Els d'Òmnium són els mateixos que ens inflen el cap amb el tema de desobediència pacífica, desobediència civil. I aquí tenim el president d'Òmnium dient que complirà tota la sentència, que és una cosa que és normalíssima. Quan tu ets independentista, te'n vas, graves un vídeo, te'n vas caminant alegrement, saludes a l'entrar com un torero, mai millor dit perquè toreros són més aviat espanyols i en Cuixart també, i aleshores ara, per anar sortint, anar fent créixer la família i anar fent aquestes coses, ara ell accepta la condemna que li pugui caure. Nois i noies, no sé què més ha de passar perquè tinguem clar com ens toreja. Un altre dels clàssics de cada setmana és Cottarello contra Esquerra. No és que sigui clàssic Cottarello, és que és clàssic ja Cottarello contra Esquerra. I ha fet una queixa de que de seguida hagi sortit Junqueras a postular-se per cap de llista, però per cap de llista d'Esquerra, cosa que de facto fa impossible la unitat independentista. Per tant, Cottarello, si només critiques Esquerra, però vol dir que recolzes Puigdemont, i etc., estàs fent el que li convé a Espanya, que és dividir l'independentisme, o els partits pretesament independentistes que en realitat són processistes. Per tant, s'ha d'anar molt més enllà a Cottarello. Em sembla que no s'estan fet arribar un e-mail perquè puguis venir a la inauguració del documental. Quan vegis el documental, tu i tothom que el vegi, ho tindreu tot bastant més clar, si és que el que tens és desconeixement. Et prego responguis també les peticions d'un conegut o amic, no sé quina relació teniu, comú, perquè poguéssim tenir un cara a cara tu i jo, i res.
demanar-te que acceptis fer-lo perquè hauria de resultar molt aclaridor pels independentistes catalans. I bé, per tancar aquesta edició, diguem, de butxaca, perquè també la feina de llibre i documental ens ha tingut molt orientats cap allà aquesta setmana. Aquí ja la comèdia no s'acaba. I Risto Mejide munta un partit per presentar-se a les eleccions espanyoles. El devia tenir muntat ja. El que ha fet és presentar-lo ara, perquè si no, no tindria temps de regular-lo. Bé, això és un campi qui pugui. Hem de mirar de fugir de tot el soroll. Espereu amb candeletes el documental de la veritat i el llibre Traïció de la Independència. També amb certa curiositat, però amb ganes de poder col·laborar en aquesta tercera acció de desobediència civil que s'iniciaria l'1 d'octubre. Nosaltres tenim clar que l'única unitat estratègica per fer la independència és Directe 68. Seguirem pel camí que vam iniciar fa 6 anys, fruit de 30 anys de conèixer els que manen a Catalunya, que ens ha permès entendre que no volen la independència, per això ni l'han fet, no la fan, ni la faran. Animar-vos a esperar la bona notícia de que el poble torni a agafar el timó del nostre futur. Nosaltres no ens aturarem fins a aconseguir la independència, ho farem de manera pacífica, però expandint les costures del que podem fer perquè el moviment independentista, un cop superat el procés espanyol per matar la independència, esdevingui imparable. Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya, de nou lliure. Gràcies per escoltar i compartir aquest capítol de Radio Hadrian. Junts destapem l'engany i trenquem la censura. Programa patrocinat per la Resistència Independentista Catalana, Directe 68, Ràdio Catalunya Universal, Caixa per la Resistència i Joves Directes cap a la Independència. Busque'ns, segueix-nos per les xarxes. Ha estat un plaer. Fins la propera. Independència!
Independència! Independència! Independència! Independència! Independència! Aquest documental va dedicat especialment a totes les persones que han defensat la llibertat de Catalunya i d'Escòcia els darrers 3 segles i a les que lluiten per la veritat arreu del món. La mentida. El documental de la veritat. El documental que l'estat espanyol no vol que vegis. Estrena l'1 d'octubre. Article 155, empat a 1515, dret a decidir, presos polítics, exiliats polítics, bicicletes homicides, repressió psiquiàtrica, referèndum a l'escocesa, partits refundats, dret d'autodeterminació, estat propi, hisenda pròpia, consultes populars, repressió espanyola, falta múscul, desobediència, ampliar la base, atacs de falsa bandera, estructures d'estat, pacte fiscal, mediació internacional, declaració a l'eslovena, via catalana, drets humans, vaga general, democràcia, règim del 78, unilateralitat, censura, unitat independentista, som república, tornar-ho a fer i la independència. La mentida. El documental de la veritat. La resposta a totes les teves preguntes. Estrena l'1 d'octubre.